Sí, punts necessaris per tots nosaltres, per l'equip, pel club. Contents de poder-los sumar, felicitar evidentment els jugadors, no? Que insisteixo, la idea crec que donen el màxim i avui doncs, si altres partits nosaltres havíem merescut potser alguna cosa més, no? I començar marcant, doncs a la primera part les ocasions realment han sigut per ells, després tot aquest punt d'infortuni s'ha corregit amb tres gols, i a més un per Cristian, un per Marcos i un per Manel. Tarda rodona en quant a resultat, seguirem treballant per fer els màxims punts possibles. Bueno, el mur era mental i el camp, o sigui, n'havies de trencar dos, quasi, i amb transicions. Doncs és evident que quan jugues a camp contrari tota l'estona, els altres equips juguen, tens pèrdues, t'agafen les esquenes. Crec que podríem haver afinat una mica més evitant algunes situacions. Crec que després de que no poguéssim recuperar la pilota, sobretot hauríem d'haver tingut més paciència per instal·lar-nos a camp propi i esperar que el rival fallés. Volíem recuperar la pilota massa ràpid, és molt bo com a intenció, però evidentment hem obert alguns espais que han obert a ells possibilitats d'àrea, i ho hem parlat a la mitja part una mica, no? hem dit això, no? Segurament el discurs seu a la mitja part era el de que estàvem nerviosos, el de que el camp tampoc estava tranquil, el de que ho tenien a prop, el de que si el partit continuava 0-0 guanyarien. Doncs el meu ha sigut al contrari, i ha sigut nois, a vegades això és la percepció que té l'equip rival, i nosaltres no fem bones primeres parts també molts partits i després hem de dir seguim igual, ho tenim, estarem bé, i a vegades no estem bé i ens marquen, i doncs potser passa al revés avui, potser sortim i marquem un gol, mira, pam, 46 gol, i després el 2-0 i el 3-0, això és el futbol. Sí, a veure, al final en la que ells s'han sentit més a prop de la victòria del que a priori podien sentir-se des d'un inici, quan ells després de la primera part han vist que realment podien treure algú d'aquí, doncs ha sigut quan nosaltres hem marcat el gol, no? Crec que el guió s'ha repetit a la inversa més d'una vegada en les primeres 5 jornades. Per tant, és agafar-te amb calma i filosofia, no? Al final és que és així, ho dic a cada roda de premsa, sé que el discurs no agrada molt, sé que no convenç. Ara estem a 3 punts dels play-off, no? Si guanyem a Fuenlabrada entrem a play-off, no? Home, va, tranquil·litat, a treballar i paciència, anirà bé. Mira, al final, quan planegem el partit i decideixes qui surt, hi ha 4 o 5 jugadors que competeixen contra 4 o 5 jugadors, que sempre està doncs la decisió pendent d'un fil. Llavors, com que només veus el resultat final, que és que si jugues o no jugues, doncs no són conscients moltes vegades ells del procés que hi ha hagut darrere, no? I de les petites decisions que acaben condicionant qui entra i qui no entra. Al final també és un partit per l'equip, crec, perquè doncs Carri ha sumat molt des de la banqueta, Nando ha estat molt bé a la segona part, ens ha donat moltíssim, ha tingut situacions d'1 contra 1, ha sigut, no, un punyal constant per la banda, Dome ha tingut aquests minuts que segueix necessitant perquè és un jugador molt de talent, no ho descobreixo jo, ja ho vaig dir, crec, les mateixes paraules textuals el dia d'Olot, després del 2-0, i que marqués ell. Beitia el reenganxem una mica després de 30 minuts, m'imagino que voldrà més, però és un tema de persistència. Fran havia de jugar, no participacions consecutives de 90, doncs potser era excessiu. Vladis no està mort, que no hagi jugat avui no vol dir que estigui mort, no? Vladis no és que no confiava en ell, però és que tothom ho necessita, parts iguals. Han escalfat ja Antonio Sánchez i Guillem, a veure si doncs Antonio el podem sumar al barco. Guillem ara té un procés doncs de competència forta perquè Manel està en un bon moment,
I així és la gestió d'una plantilla i així és el dia a dia, no? És la meva feina convèncer-los que les coses són així, és la meva feina fer-los entendre que som doncs, un equip i que hem d'anar junts. Ells ho tenen bastant clar, eh? Vull dir, al final la setmana d'entrenament que hi ha hagut, que va ser molt bona, ho vaig dir també el divendres, imagina't, no? Si arribem a perdre 0-1 jo cantant aquí, no? Hòstia, una setmana molt bona, tal, estem molt bé, no, no ens acaba de sortir, no? M'haguessin tirat entrepans avui, no? Doncs és que jo em mantinc en el que dic sempre, no puc canviar, és que ho diré després de Fuenlabrada, tant si va bé com si va malament. Nosaltres ens hem de centrar en entrenar, en preparar els partits, en tenir la gent ficada, en que tothom tingui la porta oberta, no de l'11, però sí de participar, en que hi hagi competència interna, en que les coses es facin de manera coherents, en que siguem una família, en que aquesta pinya es traslladi en bons partits, en que l'afició l'agradi, en que l'afició animi i entre tots doncs anar endavant, no? Això és el que fem cada dia. Sí, ha fet molt bon partit del Carri. Sí, és un jugador que té una mentalitat molt bona, una mentalitat excel·lent, doncs des d'aquí animar-lo ara que entreni i si vol jugar doncs que ho demostri l'entrenament i que segueixi creixent, perquè és un jugador amb el que confiem molt i jo confio molt particularment. Passa a vegades, no? La gent comet errors, avui l'ha comès Sergi Puig, ens ha donat a nosaltres el primer gol i a partir d'aquí crec que l'equip ha estat més tranquil. El segon ha vingut ràpid, quasi 8 minuts després, amb el 2-0 el partit ja feia molta baixada, hem tingut la pilota, l'hem tingut bé, l'hem sabut treure del rival, que és una cosa que té molt mèrit també, i el tercer per Marcos, premi la persistència, no? Aquell dia contra Osasuna, no? Manel no era? Que estava allà al camp i que no feia res i tal i qual i l'hem de canviar i no sé què. Gol per Manel a Osasuna, avui en Marcos, no? Si els deixem, al final marquen, si marquen tenen confiança, si tenen confiança corren més, si corren més defensem millor, si defensem millor ens arriben menys vegades, si ens arriben menys vegades agafem confiança també de que estem connectats al partit i quan entrin les pilotes a la porteria rival i siguem nosaltres els primers en colpejar, doncs aconseguirem els punts, però insisteixo, cada partit és una història. Ara celebrar-ho, m'imagino que els jugadors estan contents, s'ho mereixen, des d'aquí extendre les felicitacions a tots individualment i col·lectivament com a grup. Anem a entrenar i Fuenlabrada, diumenge. Bé, és una victòria, són 3 punts. 3 punts que ens permeten sumar, 3 punts que havíem de treure a casa i que l'equip ho ha fet. És una passa més en el camí, no és un punt d'inflexió decisiu que ara farà que tinguem 10 victòries consecutives, no? És a dir, cada partit és molt competit en aquesta categoria, és una realitat i per tant té una doble lectura, la lectura de si no estàs traient els punts en qualsevol moment pots treure'ls i la lectura de que encara que estiguis bé qualsevol equip te'ls pot treure. Llavors és un tema d'analitzar el rival, de veure què fan, de saber com neutralitzar-los, d'entendre com atacar-los i evidentment les victòries donen confiança a la gent, la fan jugar amb més desenvoltura, amb més tranquil·litat i per tant es poden veure coses que en altres situacions no es veurien. Molt contents pel Cristian, pel Manel, pel Marcos, pel Nando també, perquè ha fet un molt bon partit i no ha pogut sortir d'inici per segona vegada o tercera consecutiva i està endollat, ho demostra el partit que ha fet. Felicitacions també doncs, al Dome, que és un jugador jove, no? I crec que de 6 jornades doncs, en participa a 3 ja. Et dic, jo m'ho prenc amb molta naturalitat. Sembla que no estigui content, però ho estic. Però també quan perdem estic trist perquè no m'agrada, però intento mantenir-me en el procés, és la meva feina i és el que se'm reclama a mi. Bé, vindrà el Fuenlabrada aquí a sumar punts, evidentment, ells ens veuran, decidiran com ens poden fer mal, nosaltres els veurem, decidirem com els podem fer mal i tornarà a ser un partit doncs, molt igualat, on el fet de jugar a casa, el fet de jugar amb la nostra gent, segur que la gent està una mica més animada del que ho estava avui, també, no? És, al final tu els has d'animar perquè ells t'animin, no? És una relació recíproca en aquest sentit. Doncs bé, ja en parlarem quan arribi el Fuenlabrada, ja jugarem contra ells
després del resultat ja tindrem molt preguntes bones o preguntes més complicades de respondre. Jo noto molt de suport, sobretot de la gent que em coneix més personalment i està més al dia a dia. També noto el vostre suport, és així. No noto, és a dir, que plani un dubte permanent sobre la meva figura. Després la gent, és evident, la gent vol que guanyem partits i la gent el que veu és que el Sestao doncs, portava 3 punts, no havia marcat cap gol, i la gent pot no arribar a entendre per què tu no ets capaç de generar ocasions amb més fluïdesa i per què en transicions t'estan arribant, però bueno, és una mica el joc i és com funciona. Llavors és normal aquest grau de nerviosisme. L'afició del Sabadell és una afició espectacular i a la vegada exigent, però és que això és bo, és a dir, que siguin exigents és bo, perquè no, té aquests símptomes de que volen que les coses funcionin i t'obliguen al màxim. També, no? Doncs quan el club ha estat en moments molt complicats la temporada passada, incondicionalment t'animaven independentment del partit, no? Llavors és un tema sobretot també d'expectatives, no? L'any passat era doncs a veure què podem fer, no? Tal, l'equip va tirar moltíssim, no sé quantos. Aquest any jo sempre he mantingut el mateix discurs interna i externament, no sóc molt fan de fer volar campanes molt alt perquè després el que et genera és frustració. Sóc més partidari de mantenir una direcció i ho hem de doncs, traslladar amb resultats més bons per l'equip i seguir endavant. Sempre que no ho fem doncs, tindrem l'exigència i la crítica a l'entorn i quan ho fem, si ho comencem a fer amb freqüència, doncs, tindrem el recolzament incondicional, però l'afició aquí sempre està a 10, és sobirana. Quan les coses no funcionen allò a l'ull de tothom, doncs és normal que hi hagi una mica de nervis, però ens hem reposat bé avui.